Hi haurà consulta, diu el Nou Esportiu, abans de tirar endavant la candidatura de Barcelona-Pirineu per uns Jocs Olímpics d'hivern al 2022. A l'esport Messi-Cristiano no hi ha color. En la comparativa interior, l'argentí del Barça ostenta 15 títols col·lectius i 7 individuals des del 2009, i el portuguès 3 de col·lectius i 1 d'individual. A Mundo Deportivo ens presenten Mr. Hat-Trick. Messi ha sumat 19 triplets, 4 pòquers i un repòquer de gols, i ja s'ha endut la pilota en 24 partits. En pàgines interiors, moixaines pels centrals. Bartra podria jugar en el lloc de Piqué a Vallecas i Puyol podria tornar el dia 5 d'octubre. A l'Ara, l'esport amateur recobra l'esperança, ja que la nova llei d'emprenedors inclou una esmena que es compromet a solucionar la situació d'aquests clubs. Segons el periòdico, Messi renova el catàleg, Marcos López l'analitza i diu que intervé menys en el joc, és més vertical i es refugia amb assiduïtat a la banda dreta, com amb Rijkaard. A la contraportada del diari entrevisten Carmen Nieto, una de les pioneres del futbol femení del Barça i primera dona a l'associació d'exjugadors. Nieto diu que fora de Ramallets ningú no ens prenia seriosament. A El País podem llegir que després del debut a la Champions, només l'Atlètic de Madrid ho té clar. Barça i Madrid golegen en l'estrena europea gràcies a la capacitat ofensiva, però els dos equips palesen els dubtes que tenen els tècnics sobre el sistema tàctic que han d'utilitzar. El francès L'Equipe parla de la semifinal de l'Eurobàsquet d'aquest vespre, França-Espanya, més complex. A Honduras, Diez parla del partit de Champions. Messi també fa festa. Al Líbero, al Perú, parlen de geni i figura. El geni és Messi i el hat-trick a l'Ajax. La figura és la Foquita Farfán, després del partit que va jugar amb el Schalke contra l'Esteaua. A Mèxic, Estadio parla de poder local. L'exjugador del Barça, Rafa Márquez, torna a la selecció per donar consistència a la defensa mexicana i assolir la classificació pel Mundial.